Bon dia, amics i amigues. Benvinguts a Socium, al carrer Salvant número 44 de Barcelona. Recordeu que som el mercat virtual de productes de la terra, ecològics i artesans de Catalunya. Cada setmana ampliem la família i actualment ja comptem amb més de 1.800 productes i tenim més de 100 productors a la nostra disposició. La setmana passada vam anunciar el sorteig d'aquest kit de cultiu ecològic Seedbox d'Ecohortum, la revolució dels horts urbans. Petites capses que contenen tot allò necessari per introduir l'autocultiu a casa nostra. Anem a veure, doncs, qui és l'afortunat d'aquesta setmana. Accedim a la plataforma web que ens permet fer el sorteig i indiquem el nombre de participants. En total, hi ha hagut 44 persones que s'han inscrit. Així doncs, posem el nombre 44 i el guanyador és el número 6. Anem a la publicació del Facebook del sorteig i busquem el 6è comentari per ordre de participació. La guanyadora és Montse López Rodríguez. Ens posem en contacte amb tu. Enhorabona! Moltes felicitats a la Montse López Rodríguez, que ha estat la guanyadora d'aquest kit de cultiu ecològic Seedbox, valorat en més de 24 euros. Volíem agrair a tots aquells que heu participat en aquest sorteig, als nostres seguidors i als fidels clients de Socium.cat.